escullo Dogville, de Lars von Trier, que crec que és una gran obra, amb la qual vull dir, sóc la primera fan, no? Precisament per això, perquè parla d'això que em preocupa, no? I que em preocupa molt profundament. Per mi Dogville va ser una pel·lícula que quan la vaig veure em va crear un impacte brutal, evidentment per com estava feta, però sobretot pel que explicava. Per mi és important en aquests moments explicar, parlar, no dels dolents i els bons, sinó del mal, i el mal que està dintre de tothom, el mal que fins i tot té la bona gent. Dogville explica aquesta, diguem-ne, ratlla tan fineta que hi ha entre el bé i el mal, entre com ataquem la vinguda d'una estrangera, que a més no és estranger, és estrangera, dintre d'un poble qualsevol. Evidentment, a partir d'aquesta premissa, que com deia Hannah Arendt, doncs, que per mi és una de les grans pensadores, el mal no és una cosa profunda, sinó que és fruit de la banalitat. La banalitat fa que siguem dolents, perquè realment no pensem, ens defensem, ens justifiquem, i això crea pràcticament el 90% del mal que hi ha en el món, no? I aquest mal el portem tots, tots a dintre. Intentar centrar l'espectacle amb una dona d'avui en dia, amb una noia jove d'avui en dia que volia i necessitava creure en la societat, com pràcticament tots els joves, no? I tots els que hem sigut joves. Aquesta necessitat de creure, aquesta joventut és la que la fa arribar en un lloc i sotmetre's, diguem-ne, a la força del grup i de l'individu que ho lidera. Tenia ganes i teníem ganes d'afrontar aquesta dona diferent, diguem-ne, fràgil però alhora forta, que no és simplement un objecte hermós que es dona com Jesucrist es va donar als humans, sinó una dona amb totes les seves arestes, amb totes les seves dificultats i fins i tot amb totes les seves obsessions, no? Penso que no puc signar la dramatúrgia d'aquesta versió, o en tot cas l'hauria de signar després de la Sílvia. Penso que és una mirada sobretot de la Sílvia sobre el material original de Dogville, que jo evidentment he acompanyat, que jo he dialogat i ella també, que jo he reflexionat, però no em puc apuntar al tanto d'aquesta versió. Crec que el tanto és de la Sílvia, i bé, jo he estat al seu costat i pensava que és honest també fer aquest aclariment. El Dogville original per mi parla també del mal, és una mena de paràbola postmoderna i religiosa, està esquitxada de paral·lelismes entre la vida de Jesús i la vida de la protagonista, la Grace, en la pel·lícula, i bé, de fet tota la història s'articula a partir de referents de simbologia cristiana. La Sílvia, jo crec que molt encertadament, va eliminar aquesta variable de la nostra versió i va apropar-la cap a la nostra hipocresia, no? Que penso que és una mica del que va aquesta història. Una desconeguda arriba en un poble, necessita ser acollida, necessita ajuda, i el poble, després d'unes reticències, l'acaba ajudant. Però el preu que ha de pagar és l'explotació, una explotació que arriba a límits molt, molt bèsties. Clar, això genera mala consciència, no? I aquesta mala consciència s'ha de camuflar d'alguna manera, com si fos un acte de generositat, com si estiguessin ajudant a la Bruna, però en el fons el que estan fent és explotar-la. És una mica el que fa el capitalisme, i crec que la hipocresia i el capitalisme és un de les crítiques que fa Lars von Trier, i és una mica de les que nosaltres també acabem apuntant. Està enfocat molt cap al paper de la dona, cap a l'explotació de la dona, cap a les diverses formes que adopta la cultura de l'abús en la dona. Nosaltres partim d'un únic escenari, un centre cívic d'un poble on passen totes les coses, i en vídeo, és a dir, en imatge, passa el que passa fora, els passos de temps. És un paper molt difícil, és molt dur perquè el personatge viu un maltracte diari i per tant els assajos estan sent difícils, no? de dur a terme, però estic molt contenta amb això
I amb la diferència de la Grace, jo vaig veure la pel·lícula, també era molt fan, m'agrada molt Lars von Trier, m'agrada molt les qüestions que planteja, però jo vaig veure la pel·lícula un parell de vegades, ja l'havia vist, i després per fer la prova, però ja la prova amb la Sílvia em demanava coses absolutament diferents a la pel·lícula. I per tant, per mi, quan vaig començar a enfrontar-me al text, no vaig veure més, mai més Dogville, no m'he fixat mai més en Nicole Kidman, perquè m'he basat en el text que ha escrit el Pau i la Sílvia i en aquest nou personatge. No? En tot cas, té situacions similars a la pel·lícula, però la seva forma de reaccionar és absolutament diferent. És un tio molt, amb molts ideals, no? Un intel·lectual de poble, en el millor i en el pitjor dels casos, i és covard, és una persona covarda. I que això ens passa molt als homes, no? Que a vegades no agafem el toro per les banyes i deixem que tot vagi cap a una banda o cap a l'altra. La Sílvia és molt pesada, és mega pesada, és superinsistent i fins que no té el que vol no para, i això està molt bé perquè estem aquí per treballar. Sí, no? Vull dir que és superpum, no? Sí, això bé, però això no. Sí, aquest és el camí, però més, no? I és com, no puc més, m'arrencaré els ulls. És molt important això de que ningú és bo o dolent, no? És aquesta línia tan fina que et separa de fins a quin punt fas les coses per tu, pels altres, és molt intel·ligent, està escrita d'una manera molt intel·ligent, i és veritat que és una obra complicada perquè el que es diu no és tan important, sinó és tot el que no es diu, el que et passa per dins, llavors requereix sempre pensar, no només actuar, sinó pensar.